Torredembarra, 1854. Francisco Gatell, Pancho, envia una carta a la Rafaela. La Rafaela, la seva enamorada, no se'n fiava de l'amor d'en Pancho. Li havien dit que l'havien vist amb una noia de Lérida i li va posar en qüestió. En aquella època la gent només s'escrivia en castellà. Un dia, ell li escriu una missiva on li explicava tot el que sentia per ella, però ella li va contestar que no se'n fiava. Tot trist, en Pancho, amb una altra carta, li va manifestar tot el seu amor i li va dir que no es preocupes, que donde hay amor no hay engaño. Amb aquestes paraules, la Rafaela es va sentir d'allò més bé i li va correspondre. Li va proposar de fer un viatge fins a Matances, a Cuba. I allà van veure la lluna sobre el mar. Quan van arribar a Cuba, es van deixar tantes coses enrere. Es van deixar fins i tot d'escriure en castellà. Fins i tot, l'amor va ser enorme, va ser preciós, va ser alliberador. I al cap d'un temps van tornar i van descobrir una altra Torredembarra. Una Torredembarra en la que, on hi ha amor, és impossible que hi hagi engany. Vente conmigo a Matanzas,